totes vosaltres us ho devem! Tenim els drets que gaudim avui i que hem de seguir defensant. Us devem que avui nosaltres puguem anar a l'escola. en la mateixa posició que els nostres companys. Però també som conscients que no tot arreu és així. La lluita continua. La Clara Lerlich va ser una activista que va donar veu a les dones costureres, quan al míting de 1909 va aixecar la veu denunciant la seva precària situació. Finalment va fer l'alçament de les 20.000 persones on es va donar molt de representació també a les dones negres. Teresa Claramunt va ser una teixidora i activista de Sabadell. Va defensar la situació laboral de les dones i va iniciar una teorització feminista que va tenir lloc a les dones de la Segona República. Frida Kahlo va ser una lliure dona pintora i això reflectia en les seves obres, les quals parlava obertament de sexualitat, maternitat, lactància o avortament. Donava veu a les dones reprimides que en aquella època no sortien de les seves cases i no lluitaven pels seus drets, i això no reflectia en el seu gènere. Simone de Beauvoir és considerada la mare del feminisme modern, gràcies a les idees que conté el seu llibre El segon sexe. En allà es reprèn la idea de la llibertat absoluta de Sartre. Ella diu que l'ésser està dividit entre l'autònom i després una llibertat que està condicionada pel límit. Com ella va dir, ella va ser limitada per ser la dona de Sartre. Heidi Lamar va ser una actriu i temps després va ser una inventora que va inventar el Wi-Fi, el Bluetooth i el GPS. Els militars no creien el que ella inventava, però tras una crisi es va demostrar que el que ella va inventar funcionava. Frederica Montseny va ser una política, escriptora i líder anarquista catalana. Es va caracteritzar per ser la primera dona ministra en un govern espanyol. Com a fill de dones i net de dones de classe treballadora, la seva lluita és especialment important per mi. Maria Montessori va ser la primera graduada italiana en medicina. Va proposar innovacions radicals per a la pedagogia i el seu mètode d'educació es basava en el joc com a principal eina d'aprenentatge per a les criatures. Devem molt a Montessori, ja que gràcies a ella tenim moltes coses que actualment tenim a l'educació. Gloria Steinem va inventar el concepte de llibertat de reproducció. A més, és una de les icones amb el braç cap amunt de la lluita feminista. Virginia Woolf va ser una de les figures literàries més importants del segle XX. Aquesta britànica nascuda al 1882 també és una de les veus més influents del feminisme modern actualment. La Clara Campoamor va ser una política, escriptora i advocada i va ser una de les figures més importants a la lluita per la igualtat dels drets de les dones. L'any 1931, des de la seva posició de diputada al Congrés, va defensar el dret al vot femení i 2 anys després ho va aconseguir. Per això es considera una de les més importants impulsores del sufragi femení al nostre país. La Malala s'ha convertit en un símbol de lluita perquè les dones puguin anar a l'escola. Amb la seva persistència va aconseguir que s'elaborés una llei al seu país perquè les dones poguessin assistir a l'escola gratuïtament i obligatòriament. El 2014, només amb 17 anys, va rebre el Premi Nobel a la Pau i va ser la noia més jove en rebre'l.
També recordem a Marie Curie, que va ser la primera dona en rebre un Premi Nobel per la ciència. La lluita continua.